Bueno, les estudiants de la UB, de, sobretot Raval i Central, però també de les altres facultats i també d'altres campus, d'altres universitats, ens hem organitzat i ens hem ajuntat ja des d'ahir per acampar en contra del genocidi a Palestina. Sobretot demanant el tall de relacions de la universitat amb tot això, tota la moguda de la moció que avui es presentarà a claustre i es decidirà si es puja l'equip de govern i ells decidiran de manera menys democràtica què faran amb aquesta moció, encara que això no és l'objectiu principal de l'acampada. Des d'un primer moment en les assemblees s'ha vist perfectament com les estudiants realment tenen un rebuig no només cap a la universitat i cap a les seves relacions amb Israel, sinó també per la Generalitat de Catalunya i també per l'estat espanyol, que al final són part fonamental de la col·laboració amb Israel i de l'imperialisme, no, en general. I això, creiem que ens hem ajuntat aquí per també ser un exemple, no només per altres universitats, que també que s'estan començant a rolar per tot l'estat espanyol. Va començar a València, hem continuat aquí, sabem que s'estan organitzant a altres universitats, però també volem funcionar com a punta de llança perquè les obreres de l'estat es puguin també organitzar en contra d'aquest genocidi que està venent a Israel i d'aquest auge imperialista, podríem dir, que està ben, perquè creiem que això és essencial i les estudiants hem de fer arribar això a les obreres i a les treballadores perquè també s'hi puguin organitzar. Molt bé, i què hi ha plantejat a partir d'ara? Quines accions o quina continuïtat tindrà això? Realment tenim una política més o menys unificada, però les coses s'acaben de decidir en assemblea i és una mica difícil saber exactament com funcionarem. L'acampada es va dir que es faria fins dimecres, però per aquests punts que t'he dit, de que no només és per la moció, sinó que també és en contra que la universitat tingui les relacions, perquè fer pressió també que acceptin aquesta moció, sinó contra la Generalitat de Catalunya, contra l'estat espanyol, aquest diumenge són les eleccions i creiem que podem ser un element de pressió molt important. Llavors probablement ens quedem durant més temps i anirem sumant forces tot el que puguem. I és això, no només d'aquesta universitat o de la UB, sinó també de les altres universitats de Catalunya, que les animem i les instem completament a venir aquí i a recollir-nos aquí i a fer-nos forts, no a resistir, a expandir-nos, perquè aquesta és l'única manera que el moviment realment se senti.